How is the experience of being invited? Com és l'experiència d'anar als programes de televisió més populars dels Estats Units? We're out on the road like over 300 days. Estem de gira els 365 dies de l'any i mai ens posem nerviosos tret de quan anem a la tele. Sí, la televisió ens espanta, perquè nosaltres som una banda que toquem en directe, per la gent. Estem acostumats a tenir un públic, però clar, en aquest tipus de programes de televisió actues per una càmera i tot i que hi ha una audiència, no és el mateix. Okay. It's incredible to have Impressionen les xifres increïbles de visites, com més de 17 milions de visites al single Anna San o l'èxit que esteu tenint ara amb Shut Up and Dance With Me? Yeah, the numbers are crazy, you know. Sí, les xifres són una passada. Nosaltres sabíem que Shut Up and Dance es faria gran. Volem que totes ho siguin, però teníem el pressentiment que aquesta seria un èxit. Per què? Quina és la clau? La clau crec que és relatiu. És com sortir del teu cap, de les preocupacions i gaudir del moment. I crec que és una cosa que tots hauríem d'aprendre a fer per nosaltres mateixos. Creus que és una cosa que hauríem de saber fer més? Vosaltres, la gent d'aquí, jo crec que tots aquí a Barcelona ho sabeu fer segur. Sí? N'estàs segur? Sí, teniu una gran cultura musical. How is to share stage with big bands like... Què tal ser taloners de grans grups com Panic! At the Disco o Kaiser Chiefs? És xulo, tot i que hem d'estar en un tour durant 5 anys, encara ens considerem, encara estem aprenent, i estar amb grans grups com Kaiser Chiefs o Panic! At the Disco et fa aprendre com funcionen ells i també a ser la banda que volem ser. How would you define your music style? Com definiríeu el vostre estil musical? How would I define our music style? It's really... És molt difícil definir el nostre estil musical. Potser és una de les preguntes més difícils que ens fan. Jo diria que tenim un estil fiesta pop. Inside your record, there's a message... Dins del vostre CD hi ha una nota pels vostres fans i el missatge principal és sobre un procés molt antic basat en el treball, el temps i l'amor. Ens podeu explicar millor aquesta idea? Sure. Trabaja, tiempo y corazón, ¿sí? I tant! Treballar, tiempo i amor, sí? Ve a dir que hem posat tot el nostre cor i l'ànima en el nostre àlbum. Hem treballat dur per crear-lo. És una cosa que ens importa molt. Let's speak about new singles. Parlem ara del nou single, nous projectes. Explica'm què esteu fent ara. We have a great new single called Work This Body. Tenim un nou single que és Work This Body. També, en realitat, estan passant moltes coses ara mateix. Tenim un altre nou àlbum, fet en directe que es diu You and I Together. If your fans want to... Si els vostres fans volen venir-vos a veure en algun concert, suposo que el vostre Facebook i el vostre web estaran actualitzats, no? Sí, som walkthemoonband.com. What about the country, Catalonia? Do you enjoy it? I què tal el país Catalunya i la ciutat Barcelona? Heu gaudit de la gent, de la ciutat, del menjar? This city's full of so much. Aquesta ciutat està plena d'art i pels que som de fora, que l'admirem, és una sort poder venir aquí, tenir uns dies lliures i poder veure tot això en persona. Guys, thank you very much. Moltes gràcies per rebre'ns, nois, i bona sort. Muy bien.